Molt bones, sistemes, benvinguts a l'última part del curs de física, dinàmica. Avui començarem a barallar-nos ja amb les equacions de Newton i us plantegem el següent problema. Tenim aquesta caixa d'explosius que és estirada per aquest alienígena amb 400 newtons de força. La caixa té 50 kg de massa i hi ha un coeficient de fregament del 0,2. Us preguntem quant trigarà a recórrer 20 metres aquesta caixa partint del repòs. Es complica una miqueta el problema, però ja veureu que pas a pas i amb nosaltres el podrem resoldre. Abans per això, doneu-li like, subscriviu-vos al canal i ara sí, anem a resoldre aquest problema de física. Molt bé, anem a plantejar com farem sempre els problemes de dinàmica. Sempre seguirem la mateixa estructura. Primer de tot, hem de plantejar quines forces actuen sobre el cos. L'enunciat ja ens donava la força externa, la força amb la que estiràvem la caixa, però a més d'aquesta n'hi haurà 3 més. Per una banda tenim el pes, la força de la gravetat que actuarà sobre la caixa, i com a reacció d'aquesta tenim el que anomenem força normal. Normal no perquè siguem classistes amb les forces, sinó perquè és perpendicular a la superfície. I és una força de reacció, apareix perquè la caixa no accelerarà verticalment. A banda, tenim un coeficient de fregament amb el terra, per tant, hi haurà una força de fregament que sempre s'oposarà al moviment i serà cap a l'esquerra, perquè el moviment d'aquesta caixa és cap a la dreta. Un cop fet això, hem de, segon pas, descomposar totes les forces. Les forces són magnituds que diem vectorials, és a dir, tenen dues components, la x i la y. Llavors, per cadascuna de les forces haurem de descomposar-la en les seves components. Comencem per la força F, la força externa aquesta de 400 newtons, que potser és la més complexa. Si us hi fixeu, se'm genera un triangle rectangle, com quan fèiem la velocitat en el moviment parabòlic, si us en recordeu. Llavors, la Fx, la component horitzontal, la que aquí dibuixem en groc, serà el catet contigu adjacent del triangle, en l'angle 30. Per tant, serà 400 pel cosinus de 30, que dona un resultat de 346,41 newtons. Per la força I, serà el catet oposat i per tant anirà amb el sinus i donarà un resultat de 200 newtons. No posarem aquí la n de newtons de les unitats, ara entendrem per què, per no confondre-la amb la força normal. Un cop tinc fet això, anem a descomposar les altres 3 forces. Comencem pel pes. El pes serà fàcil de descomposar perquè va totalment alineada amb la direcció vertical dels nostres eixos. Per tant, direm que el pes x és 0, no fa força horitzontal, i el pes y és negatiu perquè va cap a baix. I quina fórmula tenim pel pes? Massa per gravetat. En aquest cas, doncs, ens quedarà menys 490. Farem els 50 quilograms pels 9,8 metres per segona al quadrat, que és l'acceleració de la gravetat. Anem a descomposar ara la força normal, per exemple. La força normal farem el mateix, la nx i la ni. Igual que en el pes, aquesta força està totalment alineada amb l'eix vertical. Per tant, la nx val 0 i la ni no sabem el que val. És una força de reacció que dependrà de cada problema, de cada configuració del problema de dinàmica. Per tant, de moment ho deixarem com una incògnita, n, no sabem el que val. Per la força de fregament, que és l'última que ens queda per descomposar, farem el mateix. Força de fregament en la direcció de les x i força de fregament en la direcció de les y. Anem a veure. M'hi fixo que aquesta força està totalment alineada amb l'eix horitzontal, amb l'eix de les x. Per tant, ja sé que la seva component vertical, la y, valdrà 0. Això segur. En la direcció de les x serà negativa, perquè va cap a l'esquerra, i tenim una fórmula per la força de fregament, que és mu, aquest coeficient de fregament que val 0,2, per la força normal. De moment deixem-ho així perquè la força normal segueix sent una incògnita. Molt bé, ja tenim totes les forces descomposades. Ara, tercer pas del problema. Anem a plantejar la segona llei de Newton, que ens diu que la suma de les forces que actuen sobre un cos sempre serà igual a la seva massa per l'acceleració. Les forces són magnituds vectorials i l'acceleració també, és a dir, tinc forces x i acceleració x, i per una altra banda forces y i acceleració y. Anem a començar per l'eix de les y, que ens permetrà trobar aquest valor de la normal. Si sumo totes les forces en l'eix de les y, m'hi fixo, si tornem endarrere la descomposició, fixeu-vos, el fregament y val 0, la normal y val n. Si comencem per la força externa, aquesta és la seva component I, hauré fet 200 menys 490 més n i més 0 del fregament. Si les tenim totes descomposades,
serà molt senzill sumar-les totes. Per tant, quines forces sumaré? Començarem amb el 0, si voleu, no caldria posar-lo del fregament, més els 200 newtons de la força I, menys 490 del pes, més N. I això serà igual a la massa per l'acceleració vertical del cos. I ara hem de plantejar-nos, aquesta caixa accelera verticalment, surt volant o s'enfonsa sota terra? Cap de les dues coses. Verticalment no es mou aquesta caixa. Per tant, això ens permetrà dir que l'acceleració serà 0 i fixeu-vos, si simplifiquem, eliminem tot el costat dret de l'equació, aquest massa per acceleració se'n converteix en un 0, i fixeu-vos que em queda només una incògnita d'aquí, la força normal, igualat a 0. I això em permetrà trobar el seu valor. És a dir, la força normal és aquella que apareix per fer que l'acceleració vertical sigui 0. Per això diem que és una força de reacció. I en aquest cas ens dona un valor de 290 newtons. Ara que tinc això, vaig a plantejar la segona llei de Newton en l'altre eix, en l'eix horitzontal de les X. I farem el mateix. Sumo totes les forces X que teníem descomposades. És a dir, aquest 346,41, el 0, que no caldrà, l'altre 0, que tampoc caldrà, i la força de fregament, que fixeu-vos, ens faltava la normal, però ara ja la sabem, ja tenim el seu valor. I ho igualarem una altra vegada a massa per acceleració, en aquest cas horitzontal. Per tant, com em queda? Queda el 346,41 menys la força de fregament. Substitueixo ja el valor del coeficient també, 0,2 per 290, que aquest 290 és el valor de la normal, igual a la massa, que són 50, per l'acceleració de les X que nosaltres busquem. I això aïllem super senzill i ens dona un valor de 5,77 metres per segon al quadrat. Molt bé, fins aquí la part de dinàmica. S'ha acabat. Ja hem trobat com accelera el cos. Ara ens demanava l'anunciat que trobéssim el temps que trigaria en recórrer 20 metres si surt del repòs. Per tant, ara anem a fer la part de cinemàtica, aquella part que ja coneixem. Haurem de construir les equacions del moviment que em permetran trobar el temps per arribar a una certa posició. Molt senzill, ja en sabem molt d'això. Llavors, anem a construir l'equació del moviment directament. Posició inicial més velocitat inicial pel temps, més un mig de l'acceleració pel temps al quadrat. I ara fixeu-vos, l'acceleració en els problemes de dinàmica ens la donava l'anunciat, aquí hem sigut capaços de calcular-la. Posició inicial, 0, velocitat inicial 0, perquè parteix del repòs, i l'acceleració al 5,77. Molt bé. Per tant, em quedarà que la X final vull que sigui de 20 metres, i fixeu-vos que ja ho tenim tot. 20 serà igual a 1 mig per 5,77, i per al temps al quadrat, equació de segon grau, senzilla, nivell de dificultat P3, i ens donarà que aquest cos trigarà 2,63 segons en recórrer 20 metres partint del repòs i aplicant aquestes forces. Molt bé, sistèmics, ja hem vist quin és el procediment per resoldre els problemes de dinàmica. 3 passos. Primer de tot, dibuixo totes les forces del meu cos. Després les descomposo en eix X i eix Y per cadascuna de les forces, tenint en compte els angles. Un cop tinc fet això, ja puc passar a aplicar la segona llei de Newton, la mare de la física clàssica. Per l'eix Y i per l'eix X tinc suma de forces igual a massa per acceleració. En el cas de les Is, l'acceleració és 0 i això em permet trobar el valor de la força normal, que em permetrà trobar el valor de la força de fregament i trobar l'acceleració en l'eix de les X. Ja sé l'acceleració del cos. Un cop tinc això, construeixo l'equació del moviment i vaig a passar a parlar de cinemàtica. Teniu vídeos anteriors per refrescar la memòria. I construeixo l'equació del moviment i ja vull saber la posició, el temps que triguen a arribar a posició 20. Calculo el temps fent aquesta equació de segon grau senzilla i ja hem acabat el problema. Recordeu, siempre hipotenusas, nunca catetos.